Hola, sóc l'Alfonso i avui parlarem d'un tema essencial a l'àmbit policial, la coordinació i col·laboració entre cossos. Hem de distingir entre la col·laboració entre forces i cossos de seguretat de l'Estat, és a dir, Policia Nacional i Guàrdia Civil i Mossos d'Esquadra, i la col·laboració entre Mossos d'Esquadra i policies locals. Per una banda, parlarem de l'òrgan principal de coordinació entre forces i cossos de seguretat de l'Estat i Mossos d'Esquadra, la Junta de Seguretat de Catalunya. La Junta de Seguretat de Catalunya està presidida pel president de la Generalitat i és un òrgan paritari entre Govern de la Generalitat i Govern de l'Estat que garantirà aquesta coordinació i cooperació entre els Mossos d'Esquadra i les forces i cossos de seguretat de l'Estat. Explicat això, ho diferenciarem de forma molt clara de la coordinació creada pel Sistema de Seguretat Pública de Catalunya a la Llei 4/2003. Aquesta llei dins el Sistema de Seguretat Pública de Catalunya ens inclou autoritats, cossos policials i, per últim, òrgans de coordinació. Quan parlem d'autoritats, hem de distingir entre autoritats autonòmiques i autoritats locals. Les autoritats autonòmiques serien el govern com a òrgan col·legiat i dins el govern el conseller d'Interior. Per què el conseller d'Interior? Perquè és el conseller amb competències a la conselleria que s'encarrega de la seguretat pública. A més, són també autoritats estatals els diferents delegats territorials del govern. A nivell local, en canvi, l'autoritat seria l'alcalde, però també podem tenir com a autoritats altres funcionaris públics que, o bé les autoritats del govern autonòmic o bé l'alcalde, deleguin competències. Els cossos policials del Sistema de Seguretat Pública de Catalunya seran els Mossos d'Esquadra i les policies locals de Catalunya, és a dir, les policies locals creades per municipis catalans. I l'òrgan principal de coordinació d'aquestes dues policies i dels diferents serveis públics de seguretat del municipi serà la Junta Local de Seguretat. Distingim entre cooperació Mossos i forces i cossos de seguretat de l'Estat, Junta de Seguretat de Catalunya. Cooperació entre els serveis de seguretat d'un municipi, principalment Mossos d'Esquadra i policies locals, Junta Local de Seguretat. La Junta Local de Seguretat és obligatòria en tots aquells municipis que tinguin policia local i no només ha d'estar integrada per vocals de Mossos i vocals de la policia local, sinó que el propi Estat pot demanar que hi participin d'aquesta junta amb veu i vot membres de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil. Aquesta Junta Local de Seguretat, a més, té un òrgan de representació permanent, la Mesa de Coordinació Operativa. En aquest tema de coordinació i col·laboració vull que us quedi molt clar aquesta diferència entre Junta de Seguretat de Catalunya i Juntes Locals de Seguretat.